Hola, bon dia, com estan? Nosaltres aquí de nou per comentar un llibre i hem pogut observar que avui es portem una mena d'assaig, que no seria ben bé un assaig o un estudi, que hi ha tres protagonistes, que són Walter Besant, Henry James i Robert Louis Stevenson. La gènesi d'aquest llibre és que Walter Besant, que era, ara us ho dic de seguida, que va néixer a Londres el 1836 i va ser professor de literatura a l'illa Sant Maurici. Després va agafar una malaltia, va retornar a Londres i va acabar els seus dies a Londres. Doncs Walter Besant el que va fer és una conferència força, força llarga on eleva la literatura a art com al mateix nivell que les altres arts. I tota aquesta xerrada que ell fa, que després està passada d'escrit, com en el llibre aquest que comentem, doncs és, diguem-ne, al·legacions a favor de la literatura perquè sigui considerada com un art. A partir d'aquí, després d'aquesta xerrada i que va ser publicada, Henry James hi fa, diguem-ne, unes al·legacions. Més que una de les al·legacions, diu que està molt bé tot el que diu Besant, però que ell afegiria alguna cosa més i que, per altra banda, doncs, diguem-ne, corregiria alguna altra cosa. Vull dir, o la milloraria o diria que fa una, no ben bé una correcció, però sí una ampliació d'allò que Besant diu. Però després, Robert Louis Stevenson fa el mateix amb l'escrit de Henry James. Però Stevenson és una mica més controvertit, diguem-ne que així com Henry James intenta mostrar molt de respecte cap a allò que ha dit Besant, doncs Stevenson també amb tot el respecte, però diguem-ne que li arregla la plana a Henry James. I aquest seria el motiu del llibre. Tots tres estarien d'acord en que la literatura és un art, però amb variacions. La gràcia és que primer va ser Besant qui va proposar-ho i després ells dos es van acollir a aquesta proposta que feia Walter Besant. Dit això, doncs és un llibre interessant, està bé, doncs està bé, és interessant. Vull dir, però no és un, vull dir, no és un assaig metaliterari sobre la literatura. És curiós de llegir i veure com entre tots tres doncs, es van dient les seves coses. Res més, com sempre, moltes gràcies per ser-hi, a reveure, adéu-siau, estiguin bons, siguin bonets i nosaltres ja saben que seguim llegint. Fins aviat.